Na Marina Cardona ha ajuntat les seves dues passions, l'hort i els majors, per impulsar una iniciativa terapèutica. Manadet, senyora, otro manadet... Això és blanc. D'alguna manera, ha saldat un deute pendent. Són persones amb trastorns de la memòria, però com jo no he mantingut una mica el contacte amb ells, no han perdut de tot. O sigui, se'n recordaven que jo li havia promès que vindrien a visitar-me. I molts d'ells se'n recordaran per molts de dies que han vingut a casa Na Marina. Encara que ara està d'excedència, Marina Cardona ha treballat durant anys al centre per a majors de Casserres, a Eivissa, amb malalts d'Alzheimer o diferents demències. He començat a explicar el que era el blat xeixa, la verdura, i ja no només són paraules que potser no les entenen, sinó que l'han tocat, l'han pogut olorar, algun potser l'han tastat, han parlat, i hem ubicat un producte en un temps, en un espai, i ho han tocat. Tot això és molt positiu per a les persones amb demència. És la primera vegada que es fa aquesta sortida dels majors al camp, a la finca de Camp Ovil, i l'èxit és clar. Els records broten instantàniament. Vaig fer un hortet petit a la mateixa finca, per jo i la dona. Està tot el dia allà al centre de dia, que no veu res, només que les cares que hi ha per allà fora. Venia aquí, estava en aquest talleret tan bo, baix d'un rober i totes les plantes que hi ha, està molt bé. Me parece muy positivo, la verdad. Ha sido una buena idea el poder traerlos aquí. Ellos están familiarizados con todo lo que estamos viendo sembrado y eso. Son personas que pues muchas veces tienen dificultades ya de su memoria en ese sentido. Recordar un poquito pues todas aquellas experiencias que han vivido. ¿Y tornarán? Yo creo que sí, que tornarán alguna vez. Y si no, ya lo digo yo.